Molt bon vespre. Els treballs d'excavació del cementiri vell del Soleràs han tret a la llum més de 30 cadàvers de soldats de la Guerra Civil. Es tracta de soldats que provenen dels dos hospitals que hi havia a la zona durant la Batalla de l'Ebre. Aquesta excavació va començar el 16 d'octubre i serà l'última del Pla de Fosses de la Generalitat perquè el programa ha estat paralitzat per l'aplicació del 155. Els treballs encara han de finalitzar i es preveu trobar més de 100 cossos, de manera que es convertiria en la fossa més gran que s'ha obert fins ara. En una excavació arqueològica al Soleràs s'han trobat més de 30 cossos de soldats que van lluitar durant la Guerra Civil Espanyola a la Batalla de l'Ebre, al front del Segre i també a la Batalla de les Garrigues. Durant aquest temps, al Soleràs hi va haver dos hospitals militars i, segons fonts orals, els soldats morts eren traslladats al cementiri vell on eren enterrats en fosses comunes. Segurament era un hospital que albergava molts ferits. No sabem el nombre de soldats que hi pot haver, perquè són tot aproximacions, però per la densitat que veiem en una de les fosses creiem que poden arribar al centenar. Els arqueòlegs també creuen que la majoria dels cossos trobats pertanyen a soldats republicans, ja que quan hi havia els dos hospitals la zona era de domini republicà. Tot i això, s'hi han trobat també soldats del bàndol nacional amb alguna placa identificativa amb el número de registre. També s'han trobat restes d'objectes personals. Una de les parts més importants d'aquest projecte és poder identificar els cossos per tal que els familiars puguin saber on es troben els seus avantpassats. I sobretot amb aquest projecte el que és molt important és agafar mostres genètiques de cada individu, perquè després es creuaran les dades amb el banc d'ADN que ha promogut la Generalitat dels familiars que tenen persones desaparegudes de la Guerra Civil. Llavors, en algun cas es podrà identificar la persona gràcies a aquest creuament de dades. De moment s'han excavat dos de les cinc rases que hi ha i a causa de la densitat de cossos d'una d'elles es preveu que un cop excavades les cinc fosses comunes s'arribin a trobar un centenar de cossos, convertint-se així en la fossa més gran que s'ha obert fins ara. Aquesta serà una de les últimes fosses que s'obrin en el marc del Pla de Fosses 2017-2018, que és on s'emmarca aquesta excavació, ja que l'aplicació de l'article 155 per part del govern espanyol paralitza també aquestes actuacions.